Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El Mobile World Congress es clausura amb un nou èxit d'assistència. L'organització calcula que ha tingut un impacte econòmic de 300 milions d'euros a Barcelona. Han assistit al Mobile World Congress 67.000 professionals de 205 països, un 11% més que no pas fa un any. Això vol dir un rècord històric segons l'organitzadora de l'esdeveniment. La fira ha rebut 3.500 alts directius del sector mòbil i 3.300 periodistes acreditats, i les instal·lacions dedicades a aplicacions mòbils han rebut 50.000 visites, 5.000 més que en el 2011. També han participat 12.500 desenvolupadors en fòrums de debat, a més de delegacions governamentals de 140 països. El Congrés podrà augmentar l'espai un 50% en l'edició vinent, que es farà del 25 al 28 de febrer del 2013 al recinte Gran Via de Fira de Barcelona, perquè les instal·lacions de Montjuïc han quedat petites amb el creixement de l'esdeveniment, amb 1.500 expositors que han atapeït els 70.500 metres quadrats disponibles.